Imagineu-vos l'aparador d'una rellotgeria de Barcelona cap allà a l'Arc de Triomf o al Parc de la Ciutadella i que en el seu vidre es reflecteix la imatge de dues dones que miren els rellotges i les joies que s'hi exposen. Dintre la botiga hi ha una altra dona que conversa amb el rellotger. Imagineu-vos també que les tres dones, tot i ser veïnes del barri, no es coneixen i que l'únic lligam que tenen entre si, encara que elles no ho saben, és el rellotger. Un rellotger amb un punt de misteri, que amaga en el fons dels ulls una antiga tristor. Doncs aquesta imatge seria el nucli generador de rellotges en temps de pluja, l'esplèndida novel·la de l'Antònia Carré Pons que acabem de publicar a Meteora, que és un cant a les persones senzilles, aquelles que sovint la vida tracta sense cap mena de mirament, fins i tot amb crueltat. És una novel·la de personatges, i quan conegueu la Rita, la Júlia, la Poma i el rellotger, bon amant del cinema, haureu conegut unes vides d'una dimensió excepcional. Antònia Carré Pons ja és, a hores d'ara, una gran dona de lletres, filòloga, medievalista, amb força obra publicada, però amb aquests rellotges en temps de pluja ens demostra que és també una novel·lista de primera. Ve la tardor. Recordeu els personatges d'aquest llibre, els rellotges i la pluja, perquè quan en sapigueu la història de tot plegat us faran sentir bé. Salut.